Bon dia des de l'Institut Pineda de Mar. Aquí al meu costat tinc el meu company Àlex, que fa uns dies li van informar de que li han donat una de les 400 beques a Mancio Ortega. I bé, Àlex, què és la beca Mancio Ortega? La beca Mancio Ortega és una beca que, com el seu nom diu, està feta per Amancio Ortega, que és el líder del grup Inditext, i està adreçada a tots els alumnes de quart de l'ESO d'Espanya i sobretot de Galícia, que tenen una mica de prioritat, i dona 400 beques en total perquè els estudiants estudiem durant un any al batxillerat als Estats Units o al Canadà, depenent d'on et toqui. I què demanen per poder sol·licitar-la? Doncs bé, et demanen un 7 a tota l'ESO, traient quart de l'ESO, clar, perquè no tens les notes quan t'ho demanen, i un 8 en general en anglès també, i traient d'això només et demanen les notes i ja està. Què són les proves o fases que has passat? Doncs han sigut dues en total. La primera era un examen del tipus Cambridge i vaig treure un 10 i allà t'agafaven, feien unes ponderades i tal, feien matemàtiques i al final doncs, t'agafaven, i la segona prova és una carta de recomanació d'un professor o professora i un vídeo presentant-te tu al jurat. I després, quan acabaves aquest període de temps, tenies un dia per fer una exposició en anglès en una videotrucada amb uns jurats, i feies la videotrucada i et feien preguntes sobre l'exposició o sobre tu mateix. O sigui, que l'any que ve faràs primer batxillerat. I saps si serà als Estats Units o a Canadà? Ho saps? Sí, doncs la setmana passada, just a aquesta hora, la setmana passada, divendres, em van dir per la llista, et posen el teu nom i et diuen doncs felicitats, te'n vas a Canadà o a Estats Units, i a mi em va tocar als Estats Units, però encara no sé l'estat on vaig. I què et cobreix la beca? Doncs tot en general, i està bastant bé perquè et cobreixen l'assegurança sanitària i tal, i t'ho cobreixen tot en general, els viatges i tot. I ara què sents? Estàs nerviós? Com? Sí, estic bastant nerviós, vull dir, al final és una experiència única en la vida, la qual, per desgràcia, no tothom pot viure, i doncs intentaré viure-la al màxim i aprofitar-la, tot i que estigui bastant nerviós. Doncs moltes gràcies, Àlex, per aquesta entrevista, i des d'Inspineda de Mar, Mèria.